que esteu veient ens arriben des del Brasil. Són les conseqüències devastadores de les inundacions que han castigat l'estat de Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Desenes de persones han mort. 1 milió de persones estan afectades. Hem vist imatges de l'aeroport. Abans ens les ensenyava la Sara. L'aeroport semblava ben bé un mar. Els avions semblaven vaixells. Aeroports inundats, cases, barris sencers negats per l'aigua. I això, òbviament, obliga a un confinament de la població obligatori perquè és impracticable poder circular pels carrers, s'han de tancar, òbviament, les escoles. I de seguida també l'Antonio ens farà 5 cèntims de si això, tu creus que això, vaja, s'anirà repetint, perquè és que cada setmana que vens tenim imatges d'aquelles que són impressionants. Antonio. Sí, doncs no has vist la granissada de Texas, eh? Sí, també. No. La granissada. Com ous de gallina, això. La Sara ens pot ensenyar quan les recuperem, les imatges de la granissada de Texas, perquè realment... Espectacular. Per tant, a veure, com ens hem de preparar per tot això? Bueno, això ja ho hem comentat tres vegades. Ara mateix l'oceà està a unes temperatures completament inusuals, i això vol dir que té molta energia i l'està alliberant. I aleshores el que estem veient és tempestes molt salvatges, sense ones, a més, una mica inusuals, i també en temporades una mica inusuals. Precisament arrel de tota aquesta zona més tempestuosa a l'Atlàntic Sud, estàvem veient onades avui mateix de 20 metres, que no és gaire normal tenir onades de 20 metres. 20 metres, per favor. Però per això hi ha una quantitat d'energia absolutament impressionant. Descontrolada, energia descontrolada que es canalitza a través de tots aquests fenòmens. El mar, l'única manera que té d'alliberar-la és a través de l'atmosfera, i aleshores qualsevol tempesta que passa és enormement reforçada. I al temps tens zones en les quals estàs tenint unes sequeres molt intenses. Aquí, per exemple. Aquí, a Colòmbia, per exemple, que és un país tropical, i aleshores té la seva capacitat de producció d'electricitat a sobre en temperatures molt elevades, que estem al mes de maig, no oblidem. Doncs la hidroelectricitat, evidentment, va molt malament. Han deixat d'exportar a Equador. Equador també té talls de llum. Mèxic aquesta nit ha fet un munt d'apagades pel mateix, perquè les temperatures són molt elevades i hi ha menys hidroelectricitat. Són països que depenen, perquè són països tropicals, és lògic. Era una font d'electricitat molt normal. I està passant a l'Àfrica també. Tenim països com a Sierra Leona, que fa setmanes que no tenen electricitat, o a Nigèria, que ha començat a no exportar. Nigèria, que és un país molt important, perquè és molt gros, ha deixat d'exportar hidroelectricitat cap als països del voltant perquè no tenen prou per ells. Pels aires acondicionats, està dit. És a dir, se la queda Nigèria, per exemple. En part, per la falta d'aigua. És que és la tempesta perfecta. Falta d'aigua. Països tropicals que depenen molt, perquè allà, evidentment, és la millor font d'energia, la hidroelectricitat. I el temps, clar, les temperatures altes fa que tothom posi l'aire que vola, clar. D'acord, d'acord. És a dir, es necessita produir energia hidroelèctrica, això consumeix electricitat. I tenim com que tenim sequera. Aires acondicionats que consumeixen electricitat, per tant, no s'exporta. I aires acondicionats que provoquen canvi climàtic, que, per tant, provoquen que hi hagi més aires acondicionats que canvi climàtic. Sí, sí, es rescalfen, a més a més, l'ambient. Sí, sí, és exactament això. És a dir, és un procés que se retroalimenta. Parlant amb els meteoròlegs, moltes vegades et reconeixen que aquests fenòmens tan extrems a vegades fa que siguin més difícils de preveure, que poden arribar d'una forma sobtada, que no es poden fer previsions perquè de cop i volta pot aparèixer un fenomen. Això ens va passar, el cas més sagnant, jo crec que va ser l'any passat a Acapulco, no se'ns recorda les imatges, que va quedar la ciutat destrossada. Teníem una tempesta tropical, que una tempesta tropical tampoc és un passeig en barca, que ja és un fenomen important, però en qüestió de 24 hores es va convertir en un huracà de categoria 5, que és la màxima possible, i això els models, evidentment, no preveien, i és perquè passava una zona del mar molt calenta, i es va convertir en aquell monstre, i va deixar, no sabem quanta gent, perquè l'estat mexicà mai no ha donat les xifres oficials, però segur que va deixar milers de morts, a part de la destrossa impressionant i l'estat de Guerrero en general. I sí, efectivament, és un problema que tenim, que amb tanta energia els fenòmens es tornen més imprevisibles i violents, sí, clar. I Catalunya és un país que estem vivint una situació de sequera molt preocupant. Per sort, els últims dies ha plogut i això ha millorat una mica la situació dels embassaments, s'han aixecat una mica les restriccions. Com ho veus? Bueno, ja sabem que aquí el que prima és l'interès econòmic, que és comprensible, però jo penso que s'ha de fer una reflexió més profunda, no? I és, evidentment, ara la situació ha millorat, però no pensem que ha millorat tant. Hem passat d'un 16% aquí a les conques que alimenten Barcelona a un 23% de capacitat dels embassaments, que no és tan dolent, però no és que sigui bo. Tampoc és que entre les restriccions les han alleugerit, no?
Clar, estem en un país que és semiàrid, en un país que a més tenim molta incertesa de com seran les precipitacions en un escenari de canvi climàtic, que hi ha molta variabilitat, però que és possible, és bastant previsible que hi hagi un descens de les precipitacions, i hauríem de plantejar-nos una altra relació amb l'aigua. Com, per exemple, com hauria de ser aquesta relació? Bueno, hi ha una cosa que jo tinc claríssima, i és que nosaltres el model pel que apostem és un model fonamentalment turístic, i clar, el problema és que jo crec que potser no s'està fent la pedagogia correcta amb els turistes de que estan en un país semiàrid i que aquí s'ha de ser més respectuós amb l'ús de l'aigua per començar, no? Però potser t'has de plantejar que potser no has de tenir tants de turistes, que jo ja sé que això és un anatema, però que al final és una mica el problema que tenim, perquè, per exemple, aquests pagesos que sortien abans, que ells volen fer les seves tomàquets, bueno, doncs quin problema tenen? És a dir, és que a què destinem l'aigua? Al turisme o pues, a l'agricultura. Al final tens a vegades aquest compromís. I potser tampoc es pot fer una agricultura de regadiu molt intensiva en aquest país, que és cert, però al mateix temps bueno, has de decidir on està el límit de cada cosa. I cal fer un debat molt més ampli, que ningú no vol obrir aquest meló, perquè és molt perillós, perquè és molt complex, evidentment. En relació amb tot això que estem comentant, ens ha cridat l'atenció un titular que ha sortit aquests últims dies, i és que hi ha un pic, un rècord mundial d'energia renovable. Volíem posar-hi xifres perquè també, en paral·lel, hi ha aquesta crisi que viuen algunes empreses de renovables. Volíem saber per què, que l'Antonio Turiel ens ajudés a posar-hi una mica de llum. I tenim el Josep, que ens posar xifres, justament, a aquest titular. A veure, Josep, què està passant amb les renovables? Parlaves d'algunes bones notícies, però ja t'avanço que no és or tot el que lluu, eh? En tot cas, abans d'ensenyar-vos aquestes primeres xifres que ens servirien després per portar-les a taula, sí que és veritat que ahir, per exemple, en el debat electoral de TV3 i Catalunya Ràdio, el primer bloc anava sobre sequera i canvi climàtic, perquè és la preocupació principal dels catalans, segons el Centre d'Estudis d'Opinió. I dins d'aquest bloc va acabar sortint, lògicament, el tema de les renovables, de quantes renovables es generen, quanta energia renovable es genera a casa nostra, per què genera la que genera, com es pot millorar tot plegat. Per tant, és un tema, diguéssim, que està candent i que segurament a molts de vosaltres doncs, us pot ajudar a tenir informació de cara al proper diumenge. O, si més no, és un tema que preocupa la societat i ahir ho vam veure també en el debat. Dèiem, bones notícies. Doncs sí, hi ha bones notícies. I és que al món mai s'havia generat tanta energia renovable. Així ho diu un estudi que hem conegut recentment, de Global Electricity Review, que diu que el 33% de l'energia de tot el món que s'ha generat el 2023 ja és renovable. I això és més que mai. Per tant, això és una molt bona notícia. I més bona és encara si ens anem acostant cap aquí. Què passa a la Unió Europea? Doncs mireu, el 44% va ser renovable l'any 2023. Per tant, encara millor. I si ens acostem una mica més, quin és el context a l'estat espanyol, en el conjunt de l'estat espanyol? Doncs l'any passat, el 50,3%, més de la meitat de l'energia que es va generar, de l'energia elèctrica que es va generar, era renovable. I si ens acostem una miqueta més, i si mirem què va passar a Catalunya, doncs ja us ho deia, no tots són flors i violes. Mireu què passa. El 15,7% de l'electricitat que es va generar a Catalunya era renovable. Per tant, anàvem pujant, però a la que arribem a Catalunya les renovables cauen i, per tant, baixa molt el que passa amb les renovables. De fet, és una dada que és pràcticament igual que fa 10 anys. No hem millorat aquest percentatge. Aquí hi ha diversos motius. Una és la potència instal·lada a Catalunya, és a dir, quants molins, quantes plaques solars. També hem de tenir en compte que a Catalunya hem tingut una sequera important i, per tant, hi ha hagut menys energia hidroelèctrica. I també hi ha un altre punt, que és que Catalunya genera molta electricitat perquè, per exemple, tenim les nuclears. Però, en tot cas, això no ha millorat a Catalunya, encara estem amb aquest 15,7, i sí que havia millorat en altres punts del món i de l'Estat. De fet, mireu el mapa de l'Estat, ja ho veieu, Catalunya, amb aquest color verd tan claret, doncs és la pitjor de les comunitats autònomes darrere de Balears, si no tenim en compte Melilla, per exemple, que està, lògicament, pitjor per la seva situació. Doncs Balears està en un 11%, Catalunya en aquest 16%, la resta ja van anant a millor i lideren el rànquing on més energia renovable es genera de tot l'estat espanyol, doncs a Castella i Lleó i a l'Aragó. Primer, perquè tenen moltes més instal·lacions, però també tinguem en compte això, que és que a Catalunya es genera molta electricitat perquè hi ha aquestes nuclears i, per tant, el percentatge és una mica més petit. Però està clar, no anem a millor. Jo
sinó que mantenim aquesta baixa producció d'energia renovable. Per què? Per què passa aquí a casa nostra? I també què està passant amb les empreses que estan tenint aquesta crisi? Aquest mapa està molt bé, perquè jo penso que ho explica bastant bé. La primera confusió que hi ha, i a mi em fa ràbia, però és una confusió que s'alimenta. Catalunya no és una entitat independent de la resta d'Espanya. Estem integrats en una xarxa elèctrica que, de fet, és Espanya i Portugal. Uh-huh. Aleshores, la producció es planifica a nivell de tot l'Estat. Sí. Les regions que apareixen en verd fosc són regions netament exportadores d'electricitat, perquè estan menys poblades i tenen més activitat. Ah, d'acord. Lògicament, pues, totes les zones més desenvolupades, que és tota la part est d'Espanya i Madrid, són regions que són importadores d'electricitat. Aleshores, primer, el balanç se fa globalment. Segon, a Catalunya hi ha el 40% de tota la potència nuclear instal·lada a l'Estat. Això és important d'entendre. Hi ha el 3 gigawatts, el 7 gigawatts de potència nuclear. La nuclear ha d'entrar sempre i el transport d'electricitat té certes limitacions per les pèrdues de transport. En tant que tu tinguis encara tres plantes nuclears que estan funcionant a Catalunya, lògicament això disminueix la capacitat d'integrar nova nuclear, perquè normalment, de nova energia elèctrica, perquè normalment tu no vols que l'energia viatge molt més de 500 quilòmetres per de qüestions tècniques, per les pèrdues, per qüestions de sincronia i de més. Aleshores, la imatge és una mica falsejada en el sentit de, amb l'estructura que tenim, que no es decideix aquí, això és important entendre, no es decideix aquí, és molt difícil aquí, a Catalunya particularment, integrar més renovable. És a dir, el dia que no hi hagi les centrals nuclears, doncs aleshores ja veuràs com puja. Què passa? Que després la gestió del sistema elèctric és molt complexa i aleshores tu necessites sistemes que siguin capaços de respondre quan hi ha variacions de demanda. Però perquè el dius, com que no es decideix aquí, però el fet de que no es decideixi aquí no vol dir que aquí no hi hagi voluntat d'apostar per les renovables. Però per més que tu vulguis, tu imagina quina situació tenim concretament a Catalunya. Sí, tu ara vols instal·lar... Amb aquest mapa que estem veient. Sí. Tu ara vols instal·lar, jo què sé, doncs un parc eòlic d'una certa potència. Sí. Necessites un punt per enganxar-te a la xarxa. Sí, i es demana connexió. I no te'l donen. Per què? Pues perquè no... És a dir, és un tema polític, també. No, perquè el problema és que tampoc hi ha demanda. És que hi ha l'altra part, que també és divertida. És que no hi ha demanda. No, és que aquí és el que volia preguntar. És que l'altra cosa que és curiosa... Hi ha demanda o no hi ha demanda? La demanda d'electricitat, amb altes i baixes, porta caient des del 2008. Són 16 anys a l'Estat espanyol, però també a Catalunya, però també a la Unió Europea, però també al conjunt de l'OCDE, sobretot per l'efecte de la desindustrialització, perquè... Quan ha començat el company a explicar el tema de l'energia, efectivament és energia elèctrica, però no oblidem que l'energia elèctrica de tot el context de tota l'energia que es consumeix al món és només el 20%. O sigui que a l'Estat espanyol el 50% de l'energia elèctrica que es produeix és renovable, com que a Espanya això és el 22% i escaig, és un 11% de tota l'energia. La majoria de l'energia que consumim és petroli encara. Els cotxes, els camions i demés. Aleshores, el problema que tenim aquí és que, de fet, d'electricitat el consum està caient, perquè no són capaços de convertir l'electricitat... És un dels problemes grossos que tenim. No tenim encara capacitat tecnològica per aconseguir consumir coses que ara consumim en combustibles fòssils i altres coses, consumir amb electricitat. Mm-hmm. Sí, sí. I no podem negar l'evidència de que no són capaços. Aleshores, això és una de les coses que també que frena la implantació. I d'aquí la crisi de les empreses? La crisi de les empreses és crònica d'una mort anunciada. Però per què? Perquè justament en un moment de crisi climàtica, de canvi climàtic, que sorgissin unes empreses que apostaven per les renovables, tots van poder pensar... Jo tinc una pregunta. Les persones que han vingut aquí avui a treballar, sí, heu vingut en un cotxe elèctric o en un cotxe amb motor de combustió interna? Híbrid. Motor de combustió interna. I per què? Pues perquè lògicament no és tan fàcil passar-se a l'elèctric per les limitacions que té, però no sé què. Escolta'm, que després el residu que genera la fabricació de cotxes elèctrics... Bueno, això també en parlaria. Però després com es recicla això, un cotxe elèctric? Però, per exemple, l'opció més renovable és l'híbrid, que també és motor de combustió interna. Un elèctric, si has de fer un viatge... Jo no sóc la conductora, jo sóc més d'ací. Tenim totes aquestes deficiències i problemes. Sobre això que dèieu de renovables. Ara fa poc que he estat a la Terra Alta. Allà hi ha molts molins. I els viticultors es queixen moltes vegades de on els hi han posat el parc eòlic, per exemple. Hi ha un cas d'una petita casa rural moníssima, d'un viticultor italià que va venir a viure aquí, que li van posar el molí al davant de la boca, i la casa rural doncs, ha passat a millor vida allà, no? I ells, tots ells proposen, i això és el que et volia preguntar tu, perquè, esclar, parcs eòlics, depèn, no? Ells proposen, per què no els posen a l'autopista? Per exemple, en llocs on ja són una mica lletjos, no? Ja en aquelles escultures, posem els molins a l'autopista i així no
torturem, potser, el paisatge. Què dius? És a dir, el paisatge de la Terra Alta, per exemple, és el patrimoni que tenen. Mira, ja que comentes... Bueno, és com el tema dels molins al Cap de Creus. Ja en tenen molts, a més a més. On són els aerogeneradors? Són a les serralades, són a les crestes de la muntanya. Per què? Perquè és un buf al vent. Pel vent. És que al final és un tema del recurs. On està el recurs? I el cas del vent, el vent està on està, i la topografia, l'orografia del terreny, hi marca molt. Aleshores, a l'autopista segurament el problema que tindries és que el rendiment seria inferior. Tenim la Sara que ens... El mar els veurem algun dia. I el mar, per això parlava del Cap de Creus, efectivament. Jo al mar tinc els meus dubtes, perquè un problema que té Espanya, que no el tenen altres països, és que la plataforma continental, que és la zona més soma, que és la zona en què encara la profunditat del mar no és tan gran, a tota la península ibèrica és molt escassa, és molt curta. Aleshores, per poder arribar a zones on el vent ja bufa sense interrupció, perquè és el que passa al mar, que el vent bufa molt continu, t'has allunyat tant de la costa que el problema és que l'ancoratge l'hauries de posar a 2.000 metres de fondària i em sembla que no. És complicat. Doncs veurem com van totes aquestes intencions, perquè se n'ha parlat i molt, de posar tots aquests molins de vent també al mar, just davant del Cap de Creus. La Sara, que ja has trobat les imatges que ens parlava abans del Turiel, de les pedregades de Texas. Hi ha tants fenòmens extrems als Estats Units aquests dies, fins que he trobat les pedregades de Texas dels darrers dies, que les tinc aquí, companys, a l'ordinador. I podeu veure la mida de la pedra que cau. Això és Cook County, a Texas. Veieu, és aquesta persona que està conduint. I relacionat amb això, amb totes les energies renovables a les que estàvem fent referència, he trobat també d'aquestes dates, aquesta piulada, en què es veu l'estat en què han quedat aquest parc de panells solars totalment destrossat, precisament per les pedregades. Vull dir que, d'una banda, la persona que penja aquestes imatges es lamenta que el govern està apostant per fer aquests parcs solars, però, de l'altra, el clima extrem fa que quedin inservibles. Veieu tots aquests panells que han quedat absolutament destrossats per la violència de la pedregada, precisament, la setmana passada. Vull dir que... Et fas panells solars per apostar per energies renovables, i el canvi climàtic pel qual tu estàs apostant per les renovables et trenca i te les destrossa. Són com petites bombes, perquè veies el tamany i la força. Sí, la força semblava pilotes de ping-pong. I no és normal, no?, aquest tamany de pedregada. No, i a veure, la pedregada en si, evidentment, espanta, perquè a més te pot matar, eh? No, efectivament, et pot matar. Una criatura l'any passat. Sí, efectivament. Va matar un. Sí. Però el problema gros és que quan tens aquestes tempestes, normalment són preludi de tenir tornados. I els tornados, a més, el que estem veient és que s'estan intensificant, i això és enormement destructiu. Parlàvem de confinaments climàtics, això també està passant a causa de tots aquests fenòmens. Bé, una de les coses que està passant, estem al mes de maig, no oblidem, i tot i que parlem de països tropicals, com ara Bangladesh, o Tailàndia, o en el cas de Mèxic, etcètera, el que estem veient és temperatures absolutament inusuals, que estan per sobre dels 45 graus, i clar, són els processos com Tailàndia i Bangladesh, que la humitat és molt elevada, el problema que tens és que simplement és impossible. Però escolta una cosa, per tant estàs dient que si estem al mes de maig, què serà el mes de juliol? És el que estem pensant molts, clar. Bueno, què serà aquí? Perquè a mi em sap greu per la gent que viu allà, però és que a mi el que em preocupa és el que tindrem aquí, perquè no ho sabem, i hi ha un risc real. Les temperatures del planeta no estan afluixant, ja estem en 1,6 graus per sobre de la mitjana preindustrial, que era l'objectiu que no havíem de superar, si us en recordeu. Sí, no havíem de superar. Doncs els últims 365 dies, el promig de les temperatures de tot el planeta és 1,6 per sobre de la mitjana industrial. I, bueno, ara ha acabat el Niño, que és una sort, perquè el Niño escalfa el planeta, però passem directament a una Niña sense solució de continuïtat, i és un... Bueno, no sé el que passarà. Hi ha un risc real que aquí a l'estiu tenim temperatures molt elevades. El tema del confinament climàtic és... De quin tipus de graus estem parlant? De quants graus? Aquí? Sí. Home, en l'escenari actual no seria d'estranyar coses com les que vam veure l'any passat, eh? O sigui, 40 i pico de graus alguns dies i, a més, el risc és que anem a temperatures més altes encara. No ho sabem, perquè és molt difícil. Fixa't que ara precisament calor no fa. Sí, no, és veritat. Que també té a veure amb el que vam comentar l'última vegada que vaig estar aquí, perquè és això, aquesta inestabilitat tan gran fan que de cop se desplomi masses d'aire de l'Àrtic i de cop, quan no toca... No saps per què, t'ha canviat de 30 graus a 10 graus. Pensa aquesta massa que te cau i te lo canvia tot. Gràcies, Antonio. Passem pel despatx de la...